Jo, efectivament, soc el tecnòleg de la taula i efectivament, aquest llibre blanc que vam estar durant un any confeccionant amb un equip altament multidisciplinar, amb la base que ens donaven també un parell d'informes que havien sortit a nivell europeu i a nivell espanyol sobre el tema. Per tant, vam poder aterrar la situació a Catalunya i, efectivament, jo estic content del resultat i en parlaré també sobre aquest llibre blanc a la meva presentació. Aquesta imatge, de fet, la vaig dissenyar una mica jo i forma part una mica de la introducció al document, al llibre blanc del CIDAI sobre intel·ligència artificial i salut, i serveix per una mica avançar una mica la visió que vam compartir tots els que vam elaborar el llibre blanc. S'ha vist a les taules anteriors, partim d'una situació, d'un històric, d'una aproximació a la medicina determinada, ja abans s'ha explicat, i aquesta és una mica la visió actual i de futur, una visió en la qual fixeu-vos que al centre de la imatge hi ha l'usuari final. Per mi això és fonamental i per mi també posa, diríem, èmfasi en el que tractem avui, en el tema de l'aproximació ètica. Al final, tot el que fem en medicina i en tecnologies de la medicina i tecnologies de la salut és i ha de ser per millorar els resultats en salut, la qualitat de vida i l'experiència dels pacients, però no només dels pacients. Aquí dalt tenim aquest eix dels usuaris finals, els pacients, els ciutadans, però també els cuidadors, que és un actor fonamental amb tot l'ecosistema assistencial, però també, sense oblidar, actors fonamentals com són els professionals de la salut i també tot el que són els decisors i tot el personal també administratiu al voltant dels sistemes de salut. A l'eix de baix tenim les fonts de dades, perquè les dades és la matèria primera sobre la qual construïm aquesta nova manera de fer. Una nova manera de fer que és un nou model en el que la tecnologia juga un paper facilitador. El centre no és, el core no és tecnològic, la tecnologia facilita, però realment estem parlant d'un canvi de model assistencial. Les dades, que com ja deies, són sobretot dades clíniques, dades epidemiològiques, dades biològiques, però també dades de l'entorn que envolta el pacient del ciutadà. Amb una aproximació de prevenció, se n'ha parlat també, per mi és fonamental la idea de l'aproximació a la salut de manera preventiva, i la prevenció que ha d'estar fonamentada en els 4 pilars de la vida saludable, en millorar tot el que té a veure l'activitat física, el balanç nutricional, el descans, la son, que és el gran oblidat de la qualitat de vida i de la vida saludable, i després tots els aspectes psicosocials que tenim les persones. Bé, amb tots aquests elements, avançar en solucions en les que la tecnologia juga un paper molt important, solucions de medicina 4P, com ja avançaves, Núria, preventiva, predictiva, personalitzada i participativa, on hi hauria una 5a P, que és de precisió, medicina basada en l'evidència i medicina de precisió. Doncs bé, tot això facilitat, fet possible per una tecnologia que és complexa i de la complexitat se n'extreu també part del debat. S'ha dit abans, la intel·ligència artificial com un paraigües de moltes tècniques i tecnologies diferents, del qual el machine learning, l'aprenentatge automàtic, és un subconjunt, i que aquí en aquestes capses veieu algunes de les tècniques i dels paradigmes de mineria de dades i d'analítica de dades que possibiliten la creació, el desenvolupament de sistemes de suport a la decisió clínica per la diagnosi precoç, pel pronòstic
i per la resposta terapèutica. Tot això per ajudar els diferents professionals de la salut a prendre millors decisions millors informades, i també als hospitals, als laboratoris, als centres de recerca, a la indústria farmacèutica, etc., també a millorar tots els resultats del que fan. Bueno, ja ho he dit, però i això, a més, aquestes definicions també podríem debatre si són les més adequades, però simplement per aclarir una mica els termes del que és la intel·ligència artificial, efectivament, paraigües, tots aquells programes amb habilitat a aprendre i raonar com fem els humans, del qual el machine learning, que sobretot les tècniques que més apliquem en l'àmbit de la salut, aquests algoritmes que aprenen sense ser explícitament programats, extreuen coneixement a partir de les dades, i del qual el deep learning, que s'ha posat especialment en els últims anys, a partir del big data, de les grans quantitats de dades, aquestes xarxes neuronals adaptatives que aprenen i són capaces de classificar i de predir, per exemple, l'evolució d'una malaltia. Jo m'he permès aquí, amb l'experiència que hem anat tenint al llarg d'anys, fer una classificació del tipus de solucions basades en dades i intel·ligència artificial que permeten anar cap a aquesta transició, aquesta transformació de la salut. És una classificació també discutible, hi ha molts solapaments, però són aquests 4 grans blocs que ara també passaré a il·lustrar molt ràpidament, perquè no tenim temps, amb un parell d'exemples de projectes, de productes, de tecnologies que en concret nosaltres estem treballant en cadascun d'aquests blocs. El primer seria el de l'Hospital Intel·ligent del Futur, l'Hospital 4.0, tot el que té a veure ajudar a la planificació, a l'optimització dels recursos en salut, centres de control i amb eines de decisió, hospital líquid, hospitalització domiciliària integrada a la hiperespecialització dels serveis intrahospitalaris, la robòtica i la intel·ligència artificial per l'automatització i múltiples dispositius mèdics per facilitar el diagnòstic i la intervenció. Això seria tot el bloc d'Hospital Intel·ligent del Futur. Després, el segon bloc seria el d'una aproximació d'atenció integrada per la gestió, sobretot, de l'atenció a la cronicitat, que és un dels grans, diríem, cavalls de batalla de la transformació de la salut pel que tenim en quant a l'envelliment de la població i totes les implicacions a cronicitat, però també dependència i discapacitat. I això implica eines d'autogestió pels pacients i els cuidadors, eines col·laboratives pels professionals, serveis avançats d'empoderament de pacient, de comunicació, de monitoratge, eines de planificació flexibles i adaptatives dels processos assistencials, pràctica clínica virtual i millora el que és l'adherència als tractaments, no només farmacològics, sinó també no farmacològics. El tercer bloc seria el de sistemes de suport a la decisió clínica. És segurament el primer que ve al cap quan es parla d'intel·ligència artificial i salut, sistemes de suport a la decisió clínica per una medicina de precisió. Tot el que és l'analítica de diferents tipus de dades i fusió de dades per aplicar tècniques originalment estadístiques, però cada més d'intel·ligència artificial i de machine learning, per crear models predictius i models prescriptius i eines de suport a la decisió clínica per al triatge, la diagnosi, el pronòstic, la gestió terapèutica i la personalització de les teràpies. I finalment el quart, i ja veieu que hi ha alguns solapaments, tot el que és la medicina personalitzada, nutrició personalitzada. Aquí entra potser més del que ha parlat el ponent anterior, tot allò que té a veure amb on conflueix la intel·ligència artificial en les ciències òmiques, la genòmica, però també
la proteòmica, la metabolòmica, per comprendre i interpretar els diferents mecanismes des d'una perspectiva biològica i a partir d'aquí personalitzar els tractaments per cada individu basat en la biologia de la persona. Per tant, personalització dels tractaments farmacològics i no farmacològics i també personalització, per exemple, de la nutrició, amb un fundament biològic. Bé, seré molt ràpid perquè si no no tindrem temps del debat, que és el que realment importa avui, però un parell d'exemples de cadascun d'aquests 4 blocs. En el primer de l'Hospital Intel·ligent, estem en aquest projecte europeu, finançat per la Comissió Europea, un Horizon Europe, en aquest cas liderat per l'Hospital Universitari de Helsinki, i un projecte molt ambiciós de tot el que és el conformar una infraestructura de dades en un hospital, una mica inspirats amb el que és la indústria 4.0, els nous models de producció, a partir de totes les dades d'entrada que venen, de totes les dades que es poden recollir a un hospital amb sensors, amb sistemes d'informació, etc., ser capaços d'aplicar tota una sèrie d'eines de robòtica, d'intel·ligència artificial, però també d'optimització de processos i tal, per produir en forma de panell de control dades i eines als decisors i també als professionals, als metges, a tot tipus de professionals, sobre l'optimització de processos, sobre indicadors predictius, rutes assistencials personalitzades i optimitzades, i això amb una sèrie de casos d'ús que van des de la gestió, per exemple, de les urgències i les unitats quirúrgiques a tot el que és l'atenció a la cronicitat remota, adults i nens. Un segon exemple, en aquest cas molt més petit, de l'Hospital Intel·ligent és el desenvolupament de dispositius mèdics, en aquest cas un point of care, un dispositiu d'aquest que al moment, quasi en temps real, és capaç de donar una ajuda al diagnòstic a partir d'una mostra, en aquest cas estem parlant d'oftalmologia, de malalties relacionades amb la còrnea, i a partir d'una mostra de teixit que s'introdueix en un lab on a chip, i que aquest lab on a chip s'introdueix en aquest dispositiu petit on hi ha unes càmeres microscòpiques, prenem una imatge microscòpica del teixit de la còrnea i un algoritme intel·ligent basat en deep learning és capaç de donar una indicació molt precisa i en temps real i donant una indicació de risc que aquesta persona estigui desenvolupant o no, en aquest cas, queratocono, que és una patologia de la còrnea de l'ull. En el segon bloc parlàvem de l'atenció integrada a la cronicitat i en aquest cas un projecte que estem desenvolupant a la comarca del Bages amb l'Hospital de Referència d'Altaia i tota la primària de l'ICS per l'atenció integrada a la salut mental i també un segon cas d'ús que és la rehabilitació cardíaca amb eines d'autogestió pels pacients per poder seguir la seva ruta assistencial des de casa i eines de col·laboració i de seguiment tant per als metges de primària com especialitzada per coordinar-se i poder fer un seguiment efectiu d'aquests pacients. I tot això amb eines de suport a la decisió, en aquest cas en l'avaluació del risc, en la definició d'un pla d'atenció compartit i en la prescripció personalitzada de medicaments. També recomanacions als professionals amb el que té a veure amb la personalització dels plans assistencials i recomanacions als pacients amb el que és activitats de monitoratge, detecció d'anomalies i també la proporcionar a aquests pacients material educatiu i entorns gamificats per millorar l'adherència als tractaments. I això seria el segon bloc d'atenció a la cronicitat. El tercer, que parlàvem de suport a la decisió clínica, en aquest cas amb Sant Joan de Déu, un projecte que ha donat peu ara a una spin-off conjunta d'Eurecat i Sant Joan de Déu, que es diu Effion Health, pel que és l'avaluació
de pacients que tenen algun problema de mobilitat, per exemple, nens amb una malaltia neuromuscular degenerativa, pacients amb Duchenne, i que mitjançant sensors biomecànics, biomètrics, recollim les dades amb una aplicació mòbil, s'envien al núvol i es processen per donar una indicació sobre l'evolució de la malaltia i del que afecta a la mobilitat de la malaltia, que van molt més enllà dels tests actuals basats en l'observació i en mesures molt senzilles com el test dels 6 minuts. Per tant, un score basat en tècniques d'intel·ligència artificial. Un altre exemple en aquest sentit de sistemes de suport a la decisió clínica és Optimal Lung, amb la Vall d'Hebron i Parc Taulí. Hem desenvolupat en els últims 3 anys una eina de triatge i d'ajuda al radiòleg en la interpretació d'imatges de TAC 3D de pulmó per poder ajudar a la identificació de nòduls i predir com aquests nòduls identificats cancerígens evolucionaran en el temps, com creixeran i quina probabilitat de malignitat tenen. Per tant, donar als clínics una indicació de com evolucionarà això en el futur basats en l'anàlisi de grans quantitats d'imatges informades prèvies. I finalment, en el quart bloc de Medicina i Nutrició Personalitzada, basat en dades biològiques, Preventomics, un projecte europeu de l'Horizon 2020 que hem coordinat des de Eurecat, i en el que, basat en el perfil biològic, en aquest cas el metabotip de cada individu, i també les dades d'estils de vida, proporcionem recomanacions basades en dades d'intel·ligència artificial sobre aquella nutrició més adient, personalitzada per cada persona en concret, i de fet amb indicacions també de com aquest canvi, diríem, nutricional pot millorar els scores de risc en la prevenció d'algunes malalties. Finalment, i connecto amb el que després suposo que parlarem en el debat, amb un últim projecte també de personalització de la medicina, en aquest cas la predicció del Covid. Això és un projecte que hem estat desenvolupant treballant en el marc del CIDAI, amb altres actors de l'ecosistema, per ser capaços, amb una granularitat geogràfica molt precisa a nivell d'àrea bàsica de salut, com en les properes 6 setmanes la Covid, la pandèmia, evolucionarà en termes d'incidència, ingressos hospitalaris, ingressos en UCI i altres paràmetres. Hem aconseguit predir les onades anteriors, la quarta, la cinquena, la sisena, basat en dades epidemiològiques, però també dades de mobilitat de les persones, de vacunació, dades ambientals, dades d'aigües residuals, dades molt heterogènies, amb una precisió molt alta, i això ha donat peu a un projecte, ara sí, diríem, totalment ja accionable, dirigit per Salut Pública del Departament de la Generalitat, la doctora Cabezas, a la xarxa d'intel·ligència epidemiològica de Catalunya, en el qual posarem aquestes eines a disposició dels gestors de salut pública, però també dels ciutadans. I acabo, no vull allargar més, amb un resum de les recomanacions amb les que acabava el llibre blanc que hem comentat abans per l'adopció de la intel·ligència artificial en l'ecosistema de salut. Com us deia, aquest ha estat un treball, diríem, extensiu i en el que ha col·laborat, diríem, empreses, professionals, experts en intel·ligència artificial. Jo diria que l'ecosistema ha estat molt ben representat i, per resumir una mica les conclusions, per la implementació amb ordre i de manera exitosa d'aquesta estratègia d'intel·ligència artificial al sistema de salut, doncs el que hem definit són com 3 fases. Una primera fase en què les solucions d'intel·ligència artificial es facin més accessibles per millorar, optimitzar, sobretot aquelles tasques repetitives, administratives i manuals que col·lapsen sovint els sistemes sanitaris i que es poden evitar. Els algoritmes fan coses a vegades
segur, molt millor que les persones, sobretot quan són tasques més repetitives i rutinàries. Però bé, per passar a una segona fase en què les aplicacions d'intel·ligència artificial empoderin els pacients en poder accedir a solucions des de casa en els que puguin ser monitoritzats en les seves condicions i ser testejat per símptomes i l'evolució de les seves malalties, per passar a una tercera fase, a un estat de la maduresa de la intel·ligència artificial en el que els algoritmes puguin accedir a grans quantitats de dades en el temps i en diferents estudis clínics, etc., per poder, per exemple, detectar diferents episodis entre malalties i tractaments i poder oferir aquest suport a la decisió clínica que ajudi a evitar errors, a proporcionar més equitat en l'accés a la medicina i ser molt més precisos. En aquest sentit, hem vist que Catalunya està bastant ben posicionada per ser un actor rellevant en aquest àmbit, però hem fet una sèrie de propostes per millorar l'impacte i la viabilitat de totes aquestes solucions. I les llistaré molt ràpidament. Facilitar l'accés a les dades de salut, els temes de protecció, de privacitat, de compliment de regulacions com la GDPR són claus, però no poden aturar la recerca, no poden alentir, diríem, el progrés d'aquesta transformació de la salut mitjançant la tecnologia. El suport a les estratègies de salut en les organitzacions de salut mitjançant noves formes de finançament, adaptar les estructures organitzatives a les noves maneres de fer, facilitar la gestió del canvi, facilitar la col·laboració dels centres de salut amb l'ecosistema de recerca. Després també la creació d'entorns de validació, o sandboxes, que es diuen en anglès, és molt important per millorar, diríem, la fiabilitat, aquesta confiabilitat dels algoritmes i aquesta explicabilitat que també ha sortit, doncs poder provar molt bé, tenir entorns de prova altament regulats, estandarditzats, per assegurar que en fase de validació tot va bé abans de portar la tecnologia a entorns de producció. Facilitar el partenariat públic-privat és fonamental, tot el que és la col·laboració entre empresa i centres de recerca i els centres assistencials per accelerar, diríem, l'adopció de la tecnologia, i propostes que amb un impacte a més llarg termini amb tota aquesta adopció de la tecnologia seria lluitar contra la resistència al canvi en les organitzacions. Hi ha encara una inèrcia molt gran, sobretot falta professionals que tinguin una formació molt més ampla, que vagi més enllà de la purament clínica i que els metges entenguin de dades i d'intel·ligència artificial, que sàpiguen com aplicar-la. Per tant, formació i retenció de talent expert. Necessitem perfils cada vegada més multidisciplinars en el que unin coneixement en medicina i intel·ligència artificial, per exemple, i un tema fonamental que és la sensibilització de la ciutadania, de la població. Hem de perdre la por, crec jo, hem de conèixer, hem d'informar, hem de preguntar, però no hem d'aturar ni posar el freno de mà en absolut, i crec que almenys amb els estudis que hem fet i els projectes que hem fet, realment jo penso que la resistència ve sovint molt més per part dels professionals i dels decisors que de la pròpia ciutadania. Tinc la sensació que els ciutadans estan preparats pel canvi molt més que del que ho estem, diríem, gent de més responsabilitat. Al setembre celebrarem el 7è congrés, l'X-Patient Barcelona Congress, el congrés sobre el canvi del model assistencial. El cor del congrés és la millora de l'experiència de l'usuari, perquè creiem que la millora de l'experiència del pacient, el pacient com
com a facilitador, com a driver de la innovació, és fonamental perquè totes aquestes tecnologies, innovacions, models arribin a la pràctica clínica quan abans. Moltes gràcies. Gràcies, Felip. Ja discutirem això que dius de la ciutadania, perquè segurament tens raó, però hi ha alguns sectors de la ciutadania que jo crec que els oblidem i que estan una mica fora de tot això. Després en parlem. Alicia, el teu torn. Muchas gracias, Felip. Ha sido una presentación increíble. Muchas gracias, Nuria, en la Fundación, por invitarme. Mientras que algunas definiciones de la inteligencia artificial, o la mayoría, se centran en una descripción tecnológica, ¿no?, del uso de máquinas como pueden ser ordenadores, robots o algoritmos, es importante subrayar que la inteligencia artificial también puede definirse por sus implicaciones, especialmente en cómo han afectado a la sociedad y en las formas en las que esta tecnología interactúa con nosotros. En ese sentido, si bien la inteligencia artificial puede hacer mucho bien, y por eso estamos aquí hablando de ello, ¿no?, y tiene muchas cosas positivas, también puede causar muchos daños. Y es por esa razón por la que vamos a interesarnos por la inteligencia artificial ética y vamos a hablar principalmente de dos preocupaciones. La primera hace referencia al comportamiento moral de las personas en el diseño y fabricación de los sistemas, y por otro lado la segunda tiene que ver con el comportamiento de los propios sistemas de inteligencia artificial. Por esta razón, la aplicación de la inteligencia artificial ética es crucial, entre otras cosas, para asegurarse de que no perjudique a las personas o a su entorno, tampoco a los seres vivos o a su hábitat. Por ello, en la ética de la inteligencia artificial se plantean, entre otros, resolver o mitigar problemas relacionados con la parcialidad, la proporcionalidad, proporcionar directrices de seguridad que puedan prevenir riesgos no deseables y, en definitiva, por construir modelos de sistemas de inteligencia artificial que adopten las normas éticas que puedan ayudarnos a avanzar como sociedad. La percepción de la inteligencia artificial y el uso y su aceptación están influenciadas por las normas culturales. Como podéis ver en esta imagen, detrás del texto, hay varios bloques de inteligencia artificial, pero sobre todo podemos dividirlo como en tres ejes principales. Esta falta de un consenso global está suponiendo uno de los mayores retos para la adopción de estas medidas éticas, ¿no?, en parte debido a que las percepciones, actitudes y discusiones sobre el uso de la inteligencia artificial varían entre regiones y países del mundo. Las distintas normas culturales, las características legislativas de cada zona, no solo marcan el estado de la inteligencia artificial, sino que también tienen una incidencia en el grado de adopción ética. En ese sentido, vemos cómo la adopción de la inteligencia artificial ética en la actualidad sigue siendo muy irregular y se encuentra polarizada en tres ejes principales que coinciden con los ejes principales de las potencias de desarrollo tecnológico, y vamos a hablar un poco de ellas, aunque no entraré mucho en detalle. Primero encontramos este modelo que podríamos denominar como un AI for Profit, que está orientado al desarrollo e implementación de sistemas de inteligencia artificial donde unas pocas empresas dominan la mayor parte del sector tecnológico. Este modelo podemos encontrarlo predominantemente en zonas como en Estados Unidos, y es importante que destaquemos que solamente un puñado de empresas lidera la mayor parte del desarrollo tecnológico y el crecimiento económico, definiendo el curso del mercado y los avances tecnológicos posteriores, lo cual, como hemos visto, ha provocado una serie de debates en los últimos años acerca del control de las entidades privadas. Debemos señalar también que en cuanto a regulación, no existe una única regulación de protección de datos, sino que su normativa está regida por centenares de leyes estatales y federales que intentan dar respuesta a múltiples aspectos. Después podemos encontrar el modelo AI for Control, que de esto hemos hablado antes también y es muy conocido por todos, ¿no?, que es el caracterizado por el uso de sistemas de inteligencia artificial como herramientas destinadas al control social y a la seguridad, ¿vale? Un modelo predominante sobre todo por los desarrolladores tecnológicos de China, a través de ejemplos muy conocidos como el sistema de crédito social, ¿no?, que tienen implantado. China lleva a cabo una política en la cual prioriza la idea de un mayor bien para el mayor número de personas en lugar de un imperativo moral para proteger los derechos individuales que predominan en Occidente. Por eso nos resulta tan controvertido, ¿no? Y por último vamos a encontrar el modelo que está sobre todo predominante en la Unión Europea, ¿vale?, que es una inteligencia artificial for society.
y que pretende oponerse y distanciarse a los modelos de Estados Unidos y de China, en el cual pues, anteponemos la privacidad de los usuarios y los principios éticos al desarrollo tecnológico de la inteligencia artificial. Y bueno, pues para llevar a cabo esto, pues están llevando a cabo diferentes iniciativas para coordinar, para regular las medidas de desarrollo de la tecnología, y pues está en vías de desarrollo todo lo que tiene que ver con la creación de marcos legislativos. En ese sentido, podemos decir que actualmente Europa cuenta con la legislación más avanzada en términos de datos personales, pero sin embargo los esfuerzos por la adopción de estos principios éticos pues también suponen que la innovación tecnológica se vea retrasada, haciendo que otros mercados menos restrictivos lideren el desarrollo tecnológico y, por tanto, pues que no solo aumente su liderazgo, sino que también se vaya haciendo más latente esta brecha tecnológica. Vale, entonces, ¿qué son esto de los principios éticos de la inteligencia artificial? Los primeros documentos que sacó la Comisión Europea definían la inteligencia artificial ética sobre todo a través de una inteligencia artificial confiable, que debe respetar las leyes y regulaciones aplicables, debe respetar los principios y valores éticos y debe ser robusta tanto desde una perspectiva técnica como teniendo en cuenta su entorno social, ¿no? Y esta idea de la inteligencia artificial confiable es un poco la que está liderando el campo y el marco de desarrollo. Además, el High Level Expert Group on AI, que fue una figura de la Comisión Europea, presenta un conjunto de 7 requisitos clave que los sistemas de inteligencia artificial deben cumplir para ser considerados como confiables. No entraremos mucho en desarrollo porque si no esta presentación sería muy larga, pero algunos pues, son la agencia humana, la supervisión, temas como la robustez técnica, la transparencia, el bienestar social, etc., ¿no? En los últimos años se han publicado numerosos trabajos sobre recomendaciones, marcos de trabajo, sobre esto que deberían ser los principios éticos de la inteligencia artificial. De hecho, es muy conocido el artículo de The Global Landscape of AI Ethics Guidelines, escrito por Anna Hovin, que nos muestra la actual falta de consenso entre los principios éticos sobre los documentos de inteligencia artificial revisados, ¿no? Aquí podéis ver un listado de los principales principios éticos que aparecen en los documentos que han revisado, pero si miráis justo, pues el primero que aparece es la transparencia, ¿no? Que aparece en 73 de 84 documentos, y al lado pues un poco aquellos sinónimos que se utilizan para describir la transparencia, ¿no? La falta de consenso puede demostrar pues, que la interpretación de los principios, por un lado, demuestra que hay un interés por las organizaciones y las instituciones por resaltar diferentes ámbitos temáticos, pero también algunas de las declaraciones hechas pues, son vagas y poco específicas y pueden llevar a sospechar de la utilización de la ética como una especie de lavado de imagen, ¿no? O una forma de eludir la regulación en vez de pues, realizar un examen de prácticas éticas. Aquí, por ejemplo, veis pues, otro estudio realizado por la Universidad de Harvard, en la cual pues, se analizan diferentes documentos y cada uno de los principios a los que se asocian, ¿no? Como podéis ver, hay una idea sobre cómo debería ser esta inteligencia artificial ética, pero el hecho de que no exista una regulación sobre cómo debe ser, pues hace que estos documentos vayan bailando de un lado a otro. Pero y bueno, ¿y por qué es necesaria una inteligencia artificial ética? Pues durante los últimos años, esta idea de la ética ha pasado de ser una cuestión filosófica, entendemos en términos de inteligencia artificial, a convertirse en una necesidad tangible. La proliferación de smartphones, de aplicaciones de inteligencia artificial que utilizamos diariamente, el impacto de la tecnología en todos los sectores, así como la amenaza de una carrera armamentística de armas inteligentes, ha hecho surgir el debate por establecer aquellos principios que den sentido a una inteligencia artificial ética. Cathy O'Neil, en su libro, nos alerta sobre cómo el avance de los modelos predictivos en inteligencia artificial en general se ha convertido en lo que ella denomina como armas de destrucción matemática, ¿no? Ya que si bien estos sistemas están diseñados como herramientas para mejorar nuestra calidad de vida, muchas veces suponen un riesgo y desafortunadamente pues, también producen resultados negativos a nivel social. A los beneficios de la utilización de los sistemas de inteligencia artificial, como pueden ser pues, bueno, todos los que hemos ido nombrando, ¿no? O sea, la automatización de los procesos, la personalización, la minimización del error, pues surgen una serie de inconvenientes que va a ser fundamental tener en cuenta a la hora de valorar la idoneidad de aplicar la inteligencia artificial a un producto o un servicio.
¿cuáles son los principales problemas de la inteligencia artificial? Aunque más o menos podemos ir sabiéndolos, ¿no? Pero básicamente nos vamos a mover en dos sectores. Por un lado, la parte de los sesgos, que los sesgos se pueden definir como pues, un peso desproporcionado a favor o en contra de una cosa, una persona o un grupo en comparación con otra, normalmente de una manera que se considera injusta. Y es que la inteligencia artificial se ha ido implantando pues, cada vez más en nuestra vida diaria y también nos hemos dado cuenta de que estos sistemas pueden mantener e incluso amplificar diferentes sesgos negativos hacia diferentes grupos vulnerables. Quizás el caso más sonado, que supongo que hay algunos de vosotros que os suena, es este del Compass, que es un software que se utiliza para la predicción del grado de reincidencia y reincidencia violenta en Estados Unidos, y el cual tenía un sesgo muy importante y hacía que las personas que eran de color obtenían penas más grandes, simplemente porque el algoritmo estaba sesgado. ¿Y por qué se producen los sesgos en inteligencia artificial? Bueno, primero porque actualmente se asume que cuantos más datos se utilicen, mejor. Sin embargo, pues puede dar lugar a la utilización de datos poco representativos o sesgados, de forma que los algoritmos no den buenos resultados, ¿no? Esto comúnmente se denomina como garbage in, garbage out, que significa que si le metemos datos basura, pues nos va a dar resultados basura. La utilización de bases de datos contaminadas, imprecisas o incompletas, pues da lugar a la aparición de sesgos. Por otro lado, la utilización de datos que contienen desequilibrios implícitos o explícitos no solo refuerza esta distorsión en los datos, sino que puede afectar también a la toma de decisiones, haciendo que el sesgo pueda llegar a ser sistemático. Esto lo veremos más adelante, pero en el caso de la utilización de sistemas de inteligencia artificial en COVID, puede significar, bueno, en el COVID, en el caso de esta emergencia sanitaria, pero podría ser cualquier otro. Pero específicamente en este caso encontramos un algoritmo que lo que hacía es que, pues, dependiendo de tu origen étnico, pues podías llegar a recibir o no un respirador, ¿no? Simplemente porque el algoritmo estaba sesgado y iba dando estos resultados. Y ya por último, el siguiente problema que encontramos es que un sistema de inteligencia artificial puede sufrir un sesgo algorítmico debido a los sesgos implícitos del propio desarrollador, ¿no? Y esto es en gran parte debido a que los valores normativos y los no normativos de otras personas pues pueden al final influenciar en cómo se gestionan los resultados que produce este algoritmo, ¿no? Y ya el siguiente problema que encontramos con la inteligencia artificial pues es esta cosa de la caja negra, ¿no? Que es esta falta de comprensión para explicar cómo funciona un algoritmo de inteligencia artificial, ¿no? Que a veces está más basado en la intuición que en la explicabilidad. En ese sentido, muchos autores proponen que la explicabilidad debe ser un criterio básico ético para el desarrollo de algoritmos de inteligencia artificial. Bueno, y con esto todo que os he contado, que lo que quería era que hiciera un poco como la base para explicar sobre dónde hemos crecido, quería explicaros un poco el proyecto de investigación que hemos llevado a cabo y que os comentaba en algoritmos de inteligencia artificial aplicados en COVID, ¿de acuerdo? Nuestra idea era un poco analizar aquellos sesgos éticos o aquellos problemas éticos que podíamos identificar. Y nuestro estudio ha estado basado en las dos principales aplicaciones de los sistemas de inteligencia artificial, que han sido por un lado en triaje y por otro lado en las aplicaciones de rastreo de contactos, ¿vale? Entonces, en referencia a los triajes, hemos encontrado varios sesgos que se han dado y que han producido bastantes problemas. Por un lado, la variabilidad de las fuentes de datos utilizados ha contribuido a generar sesgos y a propagar estos sesgos dentro del intercambio de redes de investigación. Por ejemplo, al mezclar datos de diferentes países de origen, en casos donde la información provenía además de diferentes fuentes, ¿no? Es el caso que hemos encontrado con un algoritmo que se estuvo entrenando con datos que provenían de China y de Filipinas. Y los datos aportados de Filipinas venían del Departamento de Salud, pero los datos provenientes de China pues venían de informes de pacientes, de tal manera que debido a la variación de la fuente de información pues los resultados son inconsistentes. Por otro lado, pues, nos hemos dado cuenta de que la falta de estudios comparativos no permiten contrastar los resultados obtenidos y de tal manera no permiten filtrar los sesgos que se puedan producir. También hemos encontrado que existen sesgos en los modelos de predicción debido a que las muestras de datos que se han obtenido o de los cuales se han tomado pues no son representativas.
Y por último, que el rápido desarrollo de los sistemas de inteligencia artificial conlleva un gran riesgo debido a que los datos de entrenamiento ya estaban sesgados. La falta de reproductibilidad y la falta de recursos de datos pues, ha ayudado, ¿no?, a que se den estos problemas relacionados con los sesgos. De esta manera, un poco la estrategia, o sin una estrategia integral de mitigación de sesgos, pues al final se pueden exacerbar las disparidades de salud existentes. Y esto me va a conectar un poco con los problemas éticos que hemos estado identificando, específicamente aquí relacionados con el tema del triaje. Y ha sido un problema ético relacionado sobre todo con la transparencia, ¿no? La transparencia en los algoritmos de inteligencia artificial es esencial para comprender por qué se producen las predicciones, de qué manera podemos identificar los sesgos no reconocidos, los problemas de desequilibrios de clases y su capacidad para generalizar las tecnologías emergentes en entornos hospitalarios, para garantizar que los modelos puedan aplicarse y generalizarse y compararse. El código fuente de los sistemas de inteligencia artificial debería compartirse públicamente y deberían crearse marcos regulatorios para facilitar el intercambio de datos, ¿no? Todos estos temas relacionados con la mitigación de los problemas de transparencia. Luego, por otro lado, y esta es la parte quizás en la que yo más me he especializado, ha sido sobre todo las aplicaciones de monitorización y de rastreo de contactos, ¿vale? Que son estas técnicas que se han utilizado para determinar la proximidad de una persona infectada a otra a través de dispositivos móviles y utilizando tecnologías como el Wi-Fi o el Bluetooth. Durante la pandemia del COVID se han podido identificar como 4 tipos de aplicaciones móviles, ¿no? Están las de rastreo de proximidad, que quizás son las más conocidas, que rastrean la cadena de transmisión de posibles contactos cercanos y los movimientos que han realizado. Luego tenemos las de respuesta al brote, que rastrean la gestión de casos para evaluar las medidas de coordinación y mitigar la evolución de la enfermedad. Luego tenemos las de seguimientos de síntomas, que servían para monitorizar de forma rutinaria la evolución de los síntomas y ayudar a informar a los pacientes. Y por último, estas que quizás han sido un poco más raras, que han sido las aplicaciones de cumplimiento de cuarentena, que han sido sobre todo las utilizadas en zonas como Rusia y que ayudaban a los usuarios pues, a realizar un seguimiento y un control de sus propias cuarentenas. Aquí quizás los sesgos que hemos podido identificar han sido como más claros. Por un lado, pues la pérdida de datos o la frecuencia de monitorización insuficiente pues hacen que se hayan perdido datos por el camino y que por tanto no se hayan dado resultados que estaban sesgados por la falta de datos, ¿no? La frecuencia de monitorización insuficiente pues ha conducido a la imposibilidad de comparar estos datos recogidos, ¿no?, y recopilados en diferentes regiones. Aunque esto no afecta a la funcionalidad central de la aplicación, sí que puede afectar al uso posterior de los datos recopilados. Por ejemplo, la mayoría de los modelos de Machine Learning que se han utilizado han estado basados en datos en China, pero eso puede limitar la escalabilidad a otras poblaciones, además de introducir otros sesgos que se puedan hallar dentro de sus bases de datos, ¿no? Los medios de información, este ha sido muy curioso, también han alterado la naturaleza de las búsquedas y han producido sesgos en áreas de potenciales conglomerados. Y esto os lo explico porque uno de los casos que hemos identificado en Corea monitorizaba a los posibles infectados a través de las búsquedas que se realizaban en Internet. Pero claro, como los mayores áreas de desarrollo o de infección de la pandemia se publicaban en medios de comunicación, pues lo que hacían es que muchas personas que se encontraban cerca pues solicitaban información adicional relacionada con el COVID y esto pues ha hecho desfasar los datos. Estas aplicaciones también presentan un alto riesgo de discriminación, especialmente para las personas afectadas, ya que las aplicaciones de rastreo basadas en Internet de las Cosas pues recopilan los datos de toda la población en tiempo real y luego se utilizan para analizar y mapear los puntos críticos del COVID. Dichos datos incluyen información étnica, detalles demográficos o estados socioeconómicos que pueden influir a la asignación y distribución de los recursos durante un caso de emergencia sanitaria, ¿no? Y por último, un caso bastante notado que ha sido el de los falsos negativos. Y es que son un obstáculo y se pueden generar deliberadamente porque las personas infectadas no quieran revelar su verdadero estado. A estos sesgos que hemos encontrado, pues encontramos varios problemas éticos. El primero de ellos, lógicamente, relacionado con la privacidad, y es que el uso de estas aplicaciones ha planteado preocupaciones éticas relacionadas con la seguridad y la privacidad,
porque brindaban muy poca información sobre la privacidad de los datos que se estaban exponiendo, ¿no? Y pedían a la población que divulgaran sus datos, lo cual pues, plantea varios problemas sobre el consentimiento, la privacidad o la compensación, ¿no? Entre otras. Además, por ejemplo, la correlación entre los datos y el intercambio de información hacen cada vez más difícil este proceso de anonimización, con lo cual eso es un riesgo. Por otro lado, la falta de regulación ha hecho que, al no existir regulaciones específicas, este uso de los datos y la protección que se le brindan a los datos de los usuarios pues haya variado mucho, ¿no? Y quedan algunas dudas sobre hasta qué punto los gobiernos o las instituciones tienen acceso ilimitado a estos datos que se han generado. Y por último, hay una parte muy importante que es la del consentimiento, ¿no? Que los usuarios siempre deberían tener derecho a darse de baja y configurar sus dispositivos sin poner en peligro la monitorización de estos casos positivos. De tal manera que las aplicaciones que se desarrollaron entonces pues no tenían contemplado que las personas practicaran esta retirada del consentimiento sin poder, ¿no? Facilitar esta creación de sesgos. Bueno, con toda esta información que hemos ido tomando durante estos últimos 2 años, pues llegamos a la segunda parte del proyecto y que tenía que ver con la idea de crear un sistema de autoevaluación ética para aplicaciones de inteligencia artificial en el campo de la salud. Nuestra idea era la de diseñar un modelo de evaluación basado en un modelo de checklist ético, que pudiera utilizarse un poco sabiendo todo lo que había pasado hasta ahora con la inteligencia artificial y el COVID, pues cómo revertir o cómo intentar que estos problemas no se vuelvan a generar, ¿no? Entonces decidimos escoger este tipo de herramientas, que los checklists éticos son herramientas de autoevaluación ética que sirven pues, para verificar la adecuación de un sistema a diferentes principios éticos y que tienen forma de formulario, de listado de preguntas, ¿no? Aquí debajo podéis ver un listado de todos los checklists que se han ido creando. Además, tienden a observar de una manera holística todas las etapas del ciclo de vida de un sistema de inteligencia artificial, desde pues, el alcance de los posibles casos de uso, los conjuntos de datos, los modelos de entrenamiento, y todo esto puede traducirse en operaciones concretas. Sobre esto, y basado en nuestro trabajo de investigación que veníamos desarrollando sobre el empleo de algoritmos y otras herramientas de inteligencia artificial para la gestión de la crisis sanitaria de COVID o análogas, pues decidimos desarrollar, bueno, estamos todavía desarrollándolo, con la idea un poco de que se puede utilizar no solo para otras crisis sanitarias, sino para cualquier aplicación de inteligencia artificial en el campo de la salud, ¿no? Y está basado, evalúa aspectos relacionados con la justicia, la equidad, las dinámicas participativas, los errores de juicio y la adecuación con la práctica clínica, con preguntas pues, que tienen que ver desde si usted ha valorado cómo va a tratar los datos o si ha informado suficiente al paciente, si el paciente está de acuerdo con recibir valoraciones de sistemas de inteligencia artificial y demás, ¿no? Esto verá la luz a finales de septiembre porque ahora mismo lo estamos validando, además de con el equipo de trabajo, con otras personas de diferentes sectores para tener un poco la idea de diferentes puntos de vista, ¿no? No solo desde el punto de vista más filosófico, sino el tecnológico, el sanitario, etc. El objetivo final de este documento es la contribución a la toma de conciencia de la importancia de detectar y eliminar la injusticia algorítmica, tanto en el diseño como en la aplicación de estos algoritmos, y el documento que estamos desarrollando pues está diseñado especialmente para equipos de desarrolladores y aplicadores de algoritmos en salud, pero puede ser igualmente útil para cualquier persona interesada en la detección y la eliminación de esta injusticia algorítmica, ¿no? Y ya un poco a modo de conclusión, quería concluir porque bueno, mi background sobre todo es en arte y me gusta mucho pensar con imágenes y esta imagen me parecía que resumía muy bien las conclusiones que estamos teniendo dentro del grupo de investigación y que tiene que ver con que es necesario que nos planteemos una pregunta cero, ¿no? Antes de empezar a aplicar a la inteligencia artificial, es si realmente necesito utilizar un modelo de Machine Learning o de inteligencia artificial en mi servicio, ¿no? Porque además de suponer una capa nueva de tecnología, también hay una capa de implicación ética que se debe tener en cuenta y que es importante. Y con esto pues, quería concluir. Así que muchas gracias. Muchas gracias, Alicia. Creo que has puesto un contrapunto interesante, aparte de los resultados de vuestro trabajo en el tema de los sesgos con COVID. Donem pas ara a la Juliana, que ens farà la tercera intervenció i després tindrem temps pel debat. Perfecte. Doncs em permetreu això, que faci més èmfasi
amb un concepte que no surt enlloc, perquè humilment és un concepte que utilitzo jo. I a mi em sembla estupendo lo de les 4 P's, les 5 P's i la personalització, però on estan les 4 G's de la gestió? Al cap i a la fi, la salut, igual que l'epigenòmica marca molt més que la genòmica, el districte postal marca molt més la salut que no pas condicions físiques teves. I per tant, a veure, la gestió dels recursos de salut, la gestió poblacional, la gestió de les organitzacions sanitàries són les que poden tindre un impacte més alt amb la millora, més que un canvi d'hàbit individual de nutrició, per exemple, que també és molt important. Així, merci. Sempre tendim a dir que la salut és un món a part. La salut és un tema diferent, la salut és especial, no es pot regir per les mateixes normes que la resta de sectors o d'àmbits on la intel·ligència artificial i el seu ús no es qüestiona o no es qüestiona tant. I, no obstant, deleguem la cura de la salut al govern, deleguem que ens proporcionin aquests serveis i que ho facin amb equitat i ho facin garantint accessibilitat. I aquesta, de fet, és la funció que tenen les administracions. I aquí és on la intel·ligència artificial pot ajudar moltíssim, perquè la capacitat que tenim els humans o a les eines actuals que tenen els centenars de tècnics que estan a cada Servei Nacional de Salut fent estadístiques i traient resultats és limitada per donar la imatge realment, en temps real inclús, de com la població està fent ús dels serveis, de com van sorgint noves necessitats territorials. La salut és algo més que l'absència de malaltia, amb això ja estem d'acord, és un estat de benestar i per tant s'estén més enllà del que és purament fer un diagnòstic i donar un tractament de forma personalitzada. A mi el que m'agradaria és que aquest discurs que sento des que vaig començar a estudiar medicina als anys 70, que és la prevenció, es fes real. I amb la prevenció és un altre cop un lloc, un àmbit, en el que aquestes eines ens poden identificar molt més aquests estats previs, aquests determinants, que sí que són els que poden acabar afectant. A l'administració li demanes no que reaccioni a pilota passada, sinó que sigui capaç de fer aquestes polítiques poblacionals de prevenció. I això és el que és ètic, garantir la salut. Perquè podem qüestionar que el Departament de Veterans als Estats Units, per exemple, té en marxa des de fa anys uns algoritmes que són capaços de predir aquelles persones, aquells veterans que acabaran en una situació al carrer de homeless. I així s'han baixat el nombre de problemes i de soledat que han tingut aquesta gent i d'abandonament al carrer. A on posarem el focus de l'ètica? En l'algoritme o en la gran millora i l'impacte important que han tingut amb la reducció de casos que han acabat al carrer? I el mateix passa a casa nostra a tot arreu. Quan fa 4 anys planteges que hi ha algoritmes que no atenten des de luego a cap identificació molt especial, però que hi ha algoritmes que permetrien identificar bosses de pobresa energètica que no s'estan detectant i que causen problemes de salut importantíssims, les energètiques i els ajuntaments prefereixen mantindre l'estatus quo que no pas utilitzar un algoritme que potser podria ser qüestionat. Per què? Perquè al cap i a la fi la salut és una dimensió política també, i aquí hi afegim restriccions, diguem-ne, ètiques, tècniques, però moltes de polítiques. I per tant hem de veure l'ètica també a on està amb aquestes decisions polítiques. Estic molt d'acord amb que els conceptes i els valors que han de protegir a les persones i a l'entorn han d'estar des de l'inici
a qualsevol desenvolupament o iniciativa que es tingui, sigui, ja dic, ja sigui la quàntica, la nuclear o la genòmica o el machine learning. Quan tu dissenyes al cap i a la fi un algoritme, ja ho fas pensant que després aquest algoritme tindrà que ser validat per una entitat, té que tindre un compliment del reglament de protecció de dades. Per tant, fer que des del principi aquests elements estiguin presents és important. I aquí sí que hi té que haver aquest mínim de regulació. És tècnica, és correcta i és necessària i acceptable. També és veritat que aquesta regulació, que a la Unió Europea és especialment restrictiva i així tots ho reconeixem, salta en pedaços quan hi ha una situació extrema de guerra, com ha sigut la de la Covid. Quan hi ha una amenaça a la vida i a l'economia, llavors ja no hi ha tants problemes. Ja no hi ha tants problemes i llavors s'ha pogut, amb un sandbox com el que tu mencionaves abans, europeu, posada des de Covid, que a nivell europeu, a més, no hi ha aquests problemes de Filipines, vull dir, tenim un conjunt mínim bàsic de dades molt estandarditzat, tenim una sèrie de taules de codificació de fàrmacs, de resultats de laboratori, etc., que són universals i, per tant, s'utilitzen a tota Europa, als Estats Units, i les dades són prou correctes, sobretot quan parles de grans volums de dades. I amb aquests grans volums de dades on no estàs excloent a ningú, pots dir tots els pacients Covid que jo he tractat, realment com s'han comportat. I això és molt difícil de fer-ho, altre cop dic, amb la nostra caixa negra que tenim com a servei i amb les CPSS o les eines que habitualment maneguem per fer estadística. Aquests algoritmes són capaços de representar els diferents estats de salut amb tots els components que tens a cada un d'aquests estats, des que tu entres al sistema de salut amb Covid fins que surts, sigui amb un èxit, sigui amb defunció, sigui trasllat a un altre centre per una Covid llarga i per un problema d'atenció més crònic, sigui alta. I així els experts poden analitzar amb molta més claretat aquestes situacions i poden descobrir elements que no tenien conceptuats amb els protocols habituals. Per tant, són eines que t'ajuden a una claretat de visió de tots els elements d'un conjunt i t'ajuden en aquest descobriment. El machine learning al final és això, vull dir, és descobrir o és construir patrons complexes de milers i milers o milions de dimensions que les eines estadístiques habituals no poden manegar i també el fer unes classificacions que et permeten predir uns riscos i et permeten predir unes evolucions determinades. Molt bé, doncs l'ètica està omnipresent o té que estar omnipresent. Ens focalitzem en un àmbit ara que és nou i és normal, és nou, per tant, ens toca fer-ho ara, però està a tots els elements. Els plans de salut des de fa anys ja contemplen aquests principis de respecte a l'autonomia de les persones, de justícia social i d'equitat, des de quasi el principi de la sanitat pública. La cura de les persones i del seu entorn i aquests aspectes d'eficiència i de sostenibilitat. Òbviament, aquí és on utilitzar millor els recursos que tenim i que per defecte són escassos és una obligació ètica també. No es pot mal utilitzar els recursos que tens. Per tant, si pots, amb eines d'intel·ligència artificial, identificar molt millor aquell grup de pacients, aquells casos que tenen més necessitat i on el resultat serà més important, és una obligació posar-los en aquest col·lectiu i no malversar-los.
I bé, vull dir, si està tan clar, per què no ho estem fent servir? Perquè a diferència d'aquesta medicina de 4P, que sí que agafa elements molt particulars i molt precisos d'una persona i van adreçats a dir què passarà amb tu, aquesta aplicació de la intel·ligència artificial a la planificació, a l'ordenació de recursos, a la gestió clínica poblacional, a la salut pública, pot garantir molt millor aquesta condició d'anonimització. Tot i així, molt difícil la introducció a les administracions, molt difícil la introducció en els hospitals, a totes les institucions sanitàries, perquè hi ha un desconeixement encara, és a dir, fa falta més cultura de què vol dir exactament tot aquest concepte d'hospital 4.0, de digitalització, d'intel·ligència artificial. Falta també lideratge, com deia abans, hi ha un component polític amb el tema de salut que fa que a vegades mani més un aspecte determinat que no el d'una eficiència, i la mandra que a vegades es té per la gestió del canvi. Amb tot, però vull dir, és mandra. I, per tant, ha de ser un incentiu molt alt el que tinguis tu per canviar d'una manera tan disruptiva la teva manera de gestionar. Perquè has de ser humil i pensar que potser amb aquella eina encertaràs més. I això no tots els alts directius, els gerents, els directors de programa o planificació ho accepten prou bé. I també és veritat que els mitjans s'han encarregat de demonitzar el tema de la intel·ligència artificial. El poc que ha sortit ha donat molt més èmfasi, ha fet que es sobreestimés moltíssim les capacitats de la intel·ligència artificial i també els riscos, és a dir, no té ni tanta capacitat ni tants riscos, això és seguríssim, i cada vegada més s'està involucrant els pacients amb tot. El que passa és que quan, per exemple, amb aquesta anàlisi que van fer a Montreal per acabar tinguent la declaració de Montreal amb els principis, on van participar milers de ciutadans de diferents perfils, amb biaixos creats per les persones, perquè hi havia molta gent de la part d'educació, de la part de tecnologia, un bloc ja més petit de l'estat de salut i molt poques persones de l'àmbit de la indústria o de la logística o de l'administració. Dius, doncs no és equilibrat, això no respon al patró de la ciutadania, això per començar. Però quan participen no descobreixen la roda, és que donen valor a lo mateix, vull dir, al respecte en aquesta privacitat, en aquesta equitat, a poder tindre unes condicions millors públiques en general. Per tant, d'alguna manera no canvies el camí o l'evolució, però sí que és molt important que surti el ciutadà i la gent, inclús els pacients, surtin com part de les reflexions i com part d'aquest debat. I quin és el problema? El problema és que no és possible fer-ho de forma equilibrada, equitativa i, per tant, tornem a estar amb el mateix. És ètic. L'abisme digital que estem creant ha estat a United Kingdom, deien en un estudi de fa poc que tenien identificades 9 milions de persones que no tenien accés a cap servei digital, sigui de salut, sigui d'altra mena. Aquí segurament estem en unes condicions que també hi ha milions de persones sense aquest accés. I a més hi ha aquest problema generacional i sabem que estem pressionant a gent gran a fer unes consultes a la meva salut o anar amb un caixer automàtic, etc., quan no tenen aquesta capacitat física. Per tant, l'ètica, més que amb que hi hagi un algoritme que digui no sé què, si aquell avi té més risc de fer una agudització i de tindre problemes o no, l'estem també no aplicant a altres àmbits. Per exemple, com que podem agafar totes les dades assistencials, podem fer aquests patrons de com és realment els pacients, com són realment els pacients
amb problemes determinats, amb esquizofrènia, perquè clar, o amb diabetes o amb demència. Han fet molts estudis i molts casos. Bé, la gent té el vici de no tindre un sol problema, en té molts. I a més, molts d'aquests problemes són socials i aquests estan només en un entorn més d'atenció primària. Però amb les dades que tenim, que tampoc hem d'anar a buscar coses molt rares, per la gran foto, pel gran dibuix, per poder fer una acció més útil i més efectiva, ja tenim una imatge en la que un algoritme ens proporciona uns clústers. Té biaixos, pots dir que hi ha un clúster que aniràs a dir que els pacients aquí a dintre hi has de fer més coses i has d'actuar més i potser l'algoritme s'està equivocant. Doncs podria ser, però s'equivocarà poc. Qui sí s'està equivocant i molt és la farmacèutica que en el seu assaig clínic selecciona només els dels clústers 3, 5 i 6, que són els òptims pel resultat. I no respecta aquesta proporció real que té la població d'aquesta malaltia amb aquests perfils, perquè no tractem problemes aïllats. La salut és un estat de benestar que és complex i que és multifactorial. I els algoritmes en salut, evidentment que han d'anar més enllà dels algoritmes de Google o que els algoritmes de YouTube o aquests algoritmes, evidentment. Vull dir, han de ser més transparents amb quines dades utilitzen, més transparents amb com s'utilitzen i per què aquestes dades. I a vegades ens haurem de plantejar si amb un algoritme clàssic de machine learning jo arribo a tindre una precisió d'un 75-80%, que ja és superior a la precisió, i això hi ha literatura i estudis, dels humans, que està pel 65 o 70. Bueno, si amb deep learning, si amb una combinació d'algoritmes que hi ha alguna part que no és del tot explicable, a què li dona més pes, arribo al 97, despreciaré aquesta part de precisió. Amb un tema tan delicat com és la salut, és ètic despreciar una millora amb la precisió? De manera que no és tan senzill. Igual que el tema de la humanització i no humanització, que ja vam sentir a principis dels 90 al començar amb els ordinadors. Això deshumanitza la medicina. Doncs mira, no es pot fer ja sense una història clínica electrònica. Vull dir, aquests debats sempre estan i els anem repetint. Vull dir, el fet que potser inclús ajudi a humanitzar, també hi ha sectors de la societat que ho pensen o ho pensem. I en aquest cas hi ha moltes publicacions al respecte també. Igual que el problema de les mans múltiples, allò que dèiem, de qui és responsabilitat equivocar-te, de qui és responsabilitat ara. Les mans múltiples ja hi són, perquè un pacient amb un problema determinat de salut passa pel SEM, després passa per primària, després passa per urgències de l'ambulatori, després per urgències de l'hospital, torna a urgències de l'ambulatori, se'n va a consulta externa, al final ingressa, al final es mor. Les mans múltiples ja on han anat, el problema. Per tant, sí que toca regular, però tampoc ara hem de fer alguna cosa molt diferent del que estem fent quan aquesta intel·ligència no és artificial, sinó que és nostra, és natural. I bé, el més rellevant potser per mi és que, potser és un terme equivocat, hi ha gent que realment diu que és un error semàntic greu, el que es va cometre al batejar d'intel·ligència artificial, aquesta col·lecció d'algoritmes que fa desenes d'anys que ja s'estan utilitzant, treballant i millorant, perquè la intel·ligència artificial no existeix. Al cap i a la fi sempre hi ha un humà a l'entrada i un humà a la sortida. I el que fan és tindre una capacitat, o el que tenim gràcies a aquestes eines és una capacitat de deducció potenciada, enorme. Però aquestes eines no imaginen, no creen, no fan coses diferents. En tot cas, dedueixen coses que no entenem, però això és una altra qüestió. Però no són intel·ligents. La intel·ligència és la creativitat i aquesta capacitat la seguim mantenint nosaltres. Per tant, el que jo plantejo és que èticament és molt important
utilitzar les eines que ens milloren aquestes capacitats de donar i de prestar i de garantir la salut de la població, perquè gràcies a aquestes eines també podem crear un model de sistema sanitari molt millor que el que tenim ara i sobretot mantenir-lo i millorar-lo, que si no és així anem cap a darrere. Perdrem aquesta capacitat de poder tindre el millor sistema de salut? Gràcies.